Hola, soc Marta Sensi, soc la coordinadora i presidenta d'ACOEC, l'Associació per a la Cooperació entre Comunitats, que estem ubicades en el barri de Benimaclet. Des d'ACOEC estem donant suport a les persones que volen regularitzar la seva situació en esta regularització extraordinària de diferents maneres. La forma que més persones entren pel local i que ens demanen cites per a demanar el certificat de vulnerabilitat, i també en casos molt concrets, com situacions de persones que estan en situació de carrer o persones que considerem que no tenen les habilitats digitals o competències digitals bàsiques per a poder demanar cita o fer-lo de manera personal, doncs sí que també tramitem. És important dir que aquesta regularització s'ha fet possible gràcies a un moviment ciutadà brutal en tot l'estat espanyol i que han replegat moltíssimes firmes de persones espanyoles. Estem trobant a moltíssimes persones molt desesperades, no sé si és la paraula, però amb moltes presses perquè els caduca els antecedents o per moltes casuístiques. Aleshores, la primera vegada que ho vam veure ens vam inscriure perquè pensem que és una situació d'emergència que hem d'estar ahí per justícia social i per responsabilitat. Trobem a faltar entitats molt grans, fundacions molt grans que tenen molts fons propis i subvencions i tenen un múscul molt important de voluntariat que encara no estan. També trobem a faltar el treball d'alguns ajuntaments, com l'Ajuntament de València, que està sent molt difícil que les persones puguen tindre el seu certificat. De fet, com podeu veure, estan havent cues de passar la nit, això ens sembla totalment contra la dignitat humana. Calculem que unes 500-600 en total. Tenim molt de contacte amb persones del nord d'Àfrica, de Marroc, d'Argèlia, però perquè ja tenim aquest vincle d'aquestes persones, aleshores la veu es va corrent i sí que venen. I gent del barri. Gent del barri que en Benimaclet no es veuen, des d'ACOEC intentem fer per a que participen, però sí que és de veres que a Benimaclet hauríem de mirar fer un barri més acollidor per a les persones migrades.